Pues aquí té que dir que esta bomba o bota o bombo, ese filet i esta màquina de plegar, perquè després quan ho tinc tot i vull passar-ho al plegador, el plegador està així, jo el que tinc que fer és al revés, desfer tot això rotllant així i passant tot això d'ahir així. Així estan tots els 2.000 fils eixos. I això és el plegador del teler. Això ja comença a ser d'un teler. Això ja, després ho passaries allí. Exacte, és peça del teler. Tot a mà. Entonces vaig plegant. Pues aquí té que dir que lo funcional d'esta màquina està tot així. Com posa jo els fils? Pues estic que posar la lligidora. Mira, que està així. Sí. És a dir, jo ara agarro l'estaca, però sí també sé quin va per dalt i quin va per baix, i no he de confundir, però és igual, si confon, i ho passo així, a una estaca, a una altra. Entonces, ara me'n vaig cap allà, i vaig posant els metres, i més en esclat punta, no passa, vaig posant els metres de fil que jo vull, igual que allà anava rodant, així vaig clavant-los en la mà. M'entens? Es passa així, després me'n torna a anar cap allà. Bueno, així m'ha armat un embolic un poc, però ja veu conforme va, no? Perquè és que un d'allà és el que us ha acabat o s'ha enganxat. És a dir, si jo vaig posant els mateixos metres d'ordim que allí, i entonces el que tenia que fer és comptar l'ordidora o l'ordidor que de cada estaca n'hi ha 4 metres en 30. Entonces, si allí tenia 3 i pico, pues així tinc 4, tinc que saber les voltes i tinc que posar tots els fils en una creuera que està així. Mireu la creuera que vos havia fet allà. Sí. Veus? Així n'hi ha una creuera, de forma que el primer fil, jo sé que és este. Vaig traient-lo. Mira, aquests mateixos són els primers. Ara, si intento treure el tercer, doncs me n'eixirà uno cruzat, veus? Entonces tinc que treure l'altre de dalt. Veus? És com es cruzen. Este és primer que este. És la creuera. I n'hi ha una dalt i l'altra baix. Bé, quan aplegue baix, tinc que tornar a fer creuera. I com es plegava? Perquè així no hi ha plegador. No, clar. El que es feia és que es treia la primera creuera i la segona i es feien 2 troques, que és la paraula troca, en una cadena perquè no s'enredrara, i agarraven aquesta troca i la traslladaven al teler. O sigui que agarraven tot l'ordim i en els mils de fils que tenia el traslladaven al teler, directament al teler. No n'hi havia màquina de plegar. I com plegaven? Doncs els plegadors antics, per tant, anteriors a que estos existiren, es plegaven i es nota perquè els plegadors tenen forats per a que el que plega fa el mateix que feia jo des d'allà, anar rodant. I on ho rodaven? Així. És a dir, tenien la troca i 2.000 fils, el que fora, en els metres que hi havia, un muntó i un altre així. Entonces, un home s'agarrava a una troca de la meitat i l'altre a l'altra meitat perquè no s'enredrara i tindre-ho dur, i en el forat del plegador, que mira-lo allà on està, anaven rodant en el teler i omplien el plegador de l'ordim. És a dir, tots els plegadors antics tenen que tindre forat, perquè són anteriors a la màquina aquella. A la màquina aquella, perquè la màquina aquella s'agarrava així en la dent, que heu vist que ho posava, i d'ahir ho feia rodar. I estos no, estos rodaven des d'allà. Això no servia només que per a després anar soltant, i es diu la roda de Catalina. Anaven soltant l'ordim. És dir, si jo alce, has vist com ha girat i vaig soltant l'ordim cap allà. És dir, que això de la roda de Catalina, en realitat, el que feia era, en el sistema modern, servia per a plegar, perquè ahir hi posava jo el ferro per a rodar en el plegador, i així per la roda de Catalina per fer-lo soltar. Entonces, un plegador podem saber si pertany a un nivell tècnic d'aquell si no té forat per a plegar. N'hi ha plegadors que aquest forat no el tenen, perquè ja s'utilitzava la Catalina aquell.
Tots els que veu foradats són d'un nivell tècnic d'aquell De les verticals. vertical o d'estaques. Perquè forçosament es tenia que fer plegant a mà perquè tot l'ordin passara al plegador. O sigui que ahí tenim un element definidor d'un nivell tècnic, no d'un nivell cronològic, perquè això ha sigut una indústria que a voltes han perdurat els dos sistemes, un sistema innovat i un sistema obsolet. Obsolet tampoc, direm retardat. Sí, que ho tenien i continuaven. Entonces, a veureu el que jo encontre de documentació sobre aquests ordidors.